ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Mr. Ajiko, el rei del sushi. Una autopista que connecta els gratacels. Una ciutat que funciona amb interruptor. El mecanisme que anomenem època. El cor de les persones que et van fer oblidar. Ara pense que podré viure una vida normal. La tendresa i un cal i talè són capaços de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. La tendresa i un cal i talè, la constància, són capaces de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Bona vesprada. Quina manera de ploure. És pràcticament impossible eixir de casa. I a més fa molta calor. Sí, quina llanda. Què passa, Shigeru? Eixe xic ha entrat. És molt estrany, no para de mirar la taverna de dalt a baix. Una de katsudon. Ho veus? Endavant! Yoichi té problemes a Nagoya. Encara no t'ha tastat el menjar. Oh, ara l'olora. Shigeru, deixa d'espiar la gent, vols? És que aquest xicot és molt estrany, em té intrigat. Bona vesprada. Estàs per ací, Yoichi? Hem d'anar a Nagoya. Va, Yoichi, que ens n'anem a Nagoya. Què? La delegació de l'Associació de Gastrònoms de Nagoya celebra el seu 20è aniversari. I per eixe motiu han organitzat una cerimònia especial i t'han seleccionat a tu, el guanyador del Gran Premi dels Cuiners, com a ponent. Això està molt bé, Yoichi. Com ho veu, senyora Noriko? Sabeu què? Vosaltres també podeu vindre a Nagoya. Sí! Una pregunta, senyor Marui. Exactament què és el que fa un ponent? No t'has de preocupar per res. Només hauràs d'explicar al públic unes quantes coses. Ui, hauré de parlar en públic? Ho diu de veritat? Ui! Ostres, quina vergonya! Yoichi, però hi ha una cosa molt més interessant que fer de ponent. Assistirà una persona molt important a l'acte. Una persona molt important? Es tracta del mestre Takizawa. És el fabricant de ganivets de cuina més famós del Japó. Assistirà a la celebració perquè li ho ha demanat el rei del gust. Seria fantàstic que el pogueres conèixer. Gràcies pel menjar. Damunt de la taula els deixa els diners de l'olor del katsudon. Espera un moment. Per què no l'has tastat? Per l'olor. Per l'olor? Sí, fa massa olor de ganivet. Que fa olor de ganivet? Fa olor de rovell. No puc menjar-me una cosa com eixa. Fa olor de ganivet rovellat. Llàstima de menjar, feia bona pinta. Espera! Qui deu ser eixe xaval? Que bo, però que dur.
Quin ganivet! És impressionant com brilla. Eixe és un dels pocs ganivets que ha fet el mestre Takizawa. Tu eres Yoichi Ayoshi, veritat? Perdone, però vostè em coneix? Et conec molt bé. Ves que eres un xiquet de Volkers. Que estrany, qui és això, home? És el mestre Takizawa. De veres? ¿Qué es eso? Pero si es de ganivet. És de ganivet. Eixe emblema. Què passa, mare? No res. No passa res, fill. Primer de tot, m'agradaria donar l'enhorabona a esta delegació de Nagoya pels 20 anys de funcionament. Als 20 anys, una persona ja és major d'edat. En canvi, no hi ha res que determine quan un cuiner ha madurat prou. Per això espere que no deixeu mai d'evolucionar i que continueu avançant cap al futur. Tot seguit, el senyor Hikonosuke Takizawa ens dedicarà unes paraules. Quan vulga, senyor Takizawa. Un ganivet. No és un objecte qualsevol. És com una mà. És la vostra ànima. No és un objecte qualsevol. És com una mà. La nostra ànima. Tenim un altre convidat, Yoichi Ayoshi, també conegut com Mr. Ajiko. Un fort aplaudiment per a ell! Ell és Mr. Ajiko? Hola. A mi m'agradaria parlar de cuina. La cosa és que... Ànim, fill! Per a mi la cuina és un repte. Pots crear una infinitat de sabors. Jo sempre estic pensant en coses noves i m'agrada donar vida a les idees amb les mans. Vull provar totes les possibilitats al meu abast. Perquè sé que esta és l'única manera de poder aconseguir un plat capaç de fer molt feliç a tot aquell que el taste. Oh, unes paraules molt boniques, sí, senyor. Tu una altra volta! Jo en el teu lloc no estaria tan pagat de mi mateix, només per haver guanyat un premi. Com dius? M'agradaria comprovar l'autèntica magnitud del teu talent. Què? Qui eres tu? El meu nom és Sokichi. Acceptes el desafiament? Ara bé, si no t'atrevixes... Espera! Accepta el desafiament. Molt bé, el plat que hauràs de preparar és... fideus quiximen. Però això seria massa fàcil. Hauràs de fer un quiximen amb fideus durs. Com vulguis. Espereu un moment. Avui és la cerimònia del 20è aniversari d'esta delegació. No podeu... Sí, això farà més interessant la cerimònia. Jo l'hem embolicat una altra volta. Jo no en vull saber res. Si voleu, jo puc fer de jutge. Bravo! Els fideus quiximen!
Ara mateix vos explicaré com es fan. El nom Kishimen prové d'Ishi, que és el nom de les fitxes del joc Go. Perquè d'entrada la pasta sembla una fitxa redona i blanca, però després la planes fins que tot està a punt per a tallar els fideus. S'assemblen un poc als fideus udon. La diferència és que els Kishimen són més plans. Igual que en el cas dels udon, només cal un bon caldo per acompanyar-los. Però això no és tot. En estiu es mengen gelats i en hivern se serveixen ben calents. Però en esta ocasió el desafiament consisteix a preparar-los crus i gelats. Generalment este plat es prepara amb una varietat de fideus arrissats i menuts, però els nostres amics n'utilitzaran uns que són grossos i plans. I eixe justament és el quid de la qüestió. Bravo! Disposeu de 40 minuts per a preparar un plat de Kishimen amb fideus durs. Shokichi, Yoichi, esteu els dos preparats? Yoichi. Eixe ganivet. Molt bé. Jo ja estic preparat del tot. Batalla de sabors! Comenceu! A veure, el problema dels Kishimen és la classe de fideus. Com que són plans, tarden més a absorbir el caldo. Per aquesta raó crec que convé que faça la salsa un poc més forta. I Shokichi, veig que prepara una salsa ben sòlida amb una base de salsa de soja, vinagre i bona cosa d'oli. Molt bé! Veig que has tingut una bona idea, Yoichi. Fent incisions en els fideus has potenciat la seva capacitat d'absorció. És veritat. Part de la salsa quedarà dins dels fideus i no es notarà la pèrdua de sabor per falta d'absorció. Bé, els fideus ja estan a punt. Reconec que has tingut una bona idea, però amb això no em podràs vèncer, t'ho assegure. Observa! Els meus fideus són completament diferents. Són fideus verds! Ja ho entenc. Has utilitzat espinacs en l'elaboració de la pasta i has aconseguit que els fideus tinguin una textura i un sabor difícil d'imitar. Molt bona idea, Shokichi. Però jo no necessito eixe truc. Eh? Què fas? Per què tens tantes verdures? Jo això ho anomene l'amanida especial de fideus Kishimen durs de Yoichi. Això no és el que esperava. I ara ve la carn. Posaré esta tallada de vedella a la planxa. Amb imaginació podem crear infinitat de plats nous. És veritat. Jo he usat ingredients més tradicionals. Cogombre, pernil, ou, tires de pollastre i pasta de peix. És possible que això només no em doni la victòria, però et guanyaré de tota manera. Venceré! Yoichi, t'avisa que la teua primera derrota tindrà lloc a Nagoya. S'ha acabat el temps! Que comence ja la degustació! Senyor Takizawa, endavant. Disculpe, ja pot començar. Emetré el veredicte. En este desafiament, la victòria és per a Shokichi.
No pot ser. Això és absurd. Ho he aconseguit. Però si no... Si ni tan sols ho ha tastat! El sabor és el valor principal de qualsevol plat. Com pot emetre un veredicte si no ho ha tastat? Jo no necessite tastar-ho. Ho sé sense posar-me-ho en la boca. El teu menjar té un problema. Observa'l bé. T'has centrat tant en els fideus que no has cuidat prou les verdures. Solten molta aigua, i l'aigua fa que la salsa siga menys densa, i com a conseqüència menys gustosa i menys atractiva. Com veus, no necessite tastar-ho per a saber-ho. Tu acabes de dir que el sabor és l'essència, no? I això no és tot. N'hi ha un altre problema. El meu plat té un altre problema? M'he fixat i he vist que no has treballat amb el teu ganivet. Un cuiner digne d'eixe nom porta el seu ganivet allà on va, com si fora una prolongació del seu cos. Per a tu és un simple objecte, res més que això. I el cas és que d'entrada la lluentor dels teus ulls m'ha enganyat. M'has decebut, Yoichi. Ho lamento. No entenc com vas poder guanyar el Gran Premi. Sembla una broma pesada. Per a mi no eres digne de l'ofici de cuiner. He perdut. He perdut. Va, home, que no hi ha per a tant. No havies vingut amb la intenció de participar en una batalla de sabors i que no portares el ganivet no vol dir que... No és això. Sé que en realitat vostè no em diu el que de veritat pensa, Marui. Els cuiners sempre porten els seus ganivets allà on van. Sokichi el portava. Això me tenia raó. Per a mi el ganivet és un objecte més de la cuina. Jo pensava que el talent podia compensar la falta d'eines adequades. I a més he deixat que el meu ganivet es rovellara. No he mostrat el menor respecte per les meues eines. Però ara ja eres conscient del problema. Només per això ja ha valgut la pena el viatge a Nagoya, però m'agradaria comentar-te una altra cosa. Té a veure amb Takizawa i Sokichi. Primer vull que sàpies qui és exactament Takizawa. El seu nom complet és Hikonosuke Takizawa. I, de fet, és un mestre forjador d'espases. El seu talent és reconegut en tot el Japó. Viu retirat en una caseta d'un racó remot de les muntanyes de Kyoto i només forja espases quan se sent inspirat. A més d'espases, de tant en tant, quan li ve de gust, fabrica algun ganivet. Els seus ganivets són fabulosos. Pocs cuiners japonesos tenen l'honor de disposar d'un ganivet fet per ell. El rei del gust és un dels afortunats. Després d'estar anys sense veure'l, vaig visitar Takizawa fa poc en sa casa per parlar-li de la cerimònia de l'aniversari. Quina coincidència. Enguany preparé un altre ganivet. De veres, me n'alegre. I a quin cuiner penses oferir-li? No ho sé. Encara no ho he decidit. M'agradaria que fos algú capaç de considerar-lo una prolongació de la seua mà. Una part de la seua ànima. Algú que després no maltracte la meua obra d'art. És l'únic requisit. Ja sóc prou gran, tinc molts anys, i és possible que este siga l'últim ganivet que faci en la vida. No digues desgavells, home. No és un desgavell. Nota que m'he fet vell i que em queda poc de temps. I hi ha una persona molt interessada en el ganivet. Aquell xicot? Ve sovint per ací, i sé que té molt de talent per a la cuina, però pense que encara ha de recórrer un camí ben llarg. Si t'he de ser sincer, m'agradaria molt comprovar si de veritat és digne de posseir un dels meus ganivets i si realment sap utilitzar-lo. Això podràs decidir-ho millor després d'avaluar l'aspecte i el sabor del menjar que prepara. Però pot ser que no siga capaç de valorar la importància dels ganivets i de la resta d'eines de la cuina. Em plantejaré donar-li'l si és conscient del seu valor. Per tant... Ara ja coneixes la història, però això no és tot.
Mira això, així porta un ganivet que m'ha deixat Takizawa. Mira el dibuix del mànec. És un emblema. Observa'l bé. No et resulta familiar? A mi sí, i sé per què em sona. És l'emblema del ganivet que hem vist abans. Però... Ja te'n recordes? El ganivet que vaig heretar de mon pare tenia el mateix emblema. Exacte, Yoichi. Així és. Ton pare és un dels pocs cuiners que ha tingut l'honor de rebre un ganivet del mestre forjador d'espases, el gran Takizawa. I a pesar d'això, jo no he sabut cuidar-lo. Entens ara per què t'ha desafiat Sokichi? El seu objectiu no era derrotar-te. Només pensava que si li demostrava a Takizawa que era capaç de guanyar-te, ell li regalaria el ganivet. En certa manera, Sokichi ha jugat amb avantatge en esta batalla, però espere que hagis après la lliçó. Recorda que has d'usar el ganivet en compte, com si fora la teua mà i la teua ànima. El tren de les 12:30 amb destinació a Tòquio està a punt d'entrar per la via número 14. Mira quantes llepolies que he comprat avui. Després no plores si et fa mal la panxa. Tareme n'ha comprat més que jo encara. I ha anat a un altre quiosc per comprar dolços per a les xiques del seu despatx. Yoichi! Mare meua, Yoichi s'ha equivocat d'andana! Yoichi! Yoichi! Yoichi? Yoichi! Eixe tren no va a Tòquio! Va en direcció contrària! Els meus dolços! La porta! Paren el tren! Noriko! Yoichi! Ja ho entenc, vol veure Takizawa. Faré una visita al mestre Takizawa i li demanaré que em faça un ganivet. Un ganivet que no hauré heretat ni de mon pare ni de ningú, que serà meu i de ningú més. Un ganivet no és un objecte qualsevol. És la vostra mà, és la vostra ànima. Meijin Takizawa Hikonosuke 先生の包丁を求めて京都へ行った俺は再び冷やし中華を作るチャンスを得たんだ。京都の美しさが俺に語りかけてくる。俺はそれを料理に生かすんだ。そして意外な小吉の秘密とは。次回ミスター味っ子冷やし中華勝負、京の都で大逆転。おいしいよ。Els gargots de la paret queden records agredolços, queden les meues lletres de l'època en què ens barallaven sense parar. Sempre en busca d'alguna altra cosa ens superàvem a nosaltres mateixos i en girar-nos hi havia un amic que et donava la mà. No està ningú sol, no està ningú mai sol, no cal que evites